I bé, ara anem a situar-nos no al Real de la Fèria, però molt proper de la platja de Llevant, que no té en absolut res que envejar-li a la capital sevillana, perquè allí tenim a la nostra companya Mariajo, que està passant un dia en gran, d'allò més bé. Ahí la tenim, estàs ballant, estàs menjant, estàs bevent, ho està passant en grande, i acosta't en connexió. Home, això no està pagat, al fons. És com si me n'hagueren. La veritat és que l'ambient no té res a envejar-li al recinte del Real de Sevilla, des de la decoració. Tenim els fanals de paper, les banderetes i, com no, l'ambient. D'entrada entra pels ulls, però el millor de tot és el que tu dius, que també entra pel paladar. Per si n'hi ha algun perdut que no sap què ha de demanar quan va a la Fèria d'Abril, oye, ¿qué hay que pedir, José? Pues hay que pedirse el pescadito frito, jamoncito del bueno, gambita de Huelva, cazón en adobo, lo típico de Andalucía. No sabemos cuidarnos. Hombre, ni nada. vaya, vaya. Bueno, ells són del grup Desaire i Dorama, que són grups que actuen en directe totes les nits i que damunt estan ambientant-nos mentre Maria Luisa, que és la gerent del local, s'arranca per unes sevillanes. I a més, també és professora de les classes que avui no poden impartir perquè si no, no cabem en el local. Tenim el carrer companys ple. Maria Luisa, com se vos ha ocurrit això de plantar una fira d'abril així en Benidorm? Porque la gente necesitamos la alegría y nosotros se la vamos a dar. I tant, com si estiguérem allà, Ai, Ho has aconseguit, Important que dir que este és el restaurant Sabores del Sur, Isla Cristina, per si algú vol vindre, però n'hi ha més locals, com són el Esturión, el Rías Baixas, la Taberna Andalusa, el Cazorla o el Angelillo. Una cosa, i en tots estos locals que podem demanar, ja saben que podem menjar, però per a veure, típic de la fira. El rebujito, el rebujito. Vale. Vino manzanilla, hierbabuena, sevenal, mucho hielo y mucha alegría. Mira, y mucho arte, que no falte. Que no falte, Clar que ale. sí. Mira, y rebujito, justament, en tenim per así un quan. Yo no sé si Chaito, con tanto rebujito, tiene mucha alegría para arrancarse. Claro, hombre, claro que sí. Hay que cantar un poquito una sevillanita, que me la va a acompañar aquí esta niña maravillosa. Que toca Pues, tienes toda la audiencia de En Conexión para ti, Bueno, Chaito. pues yo propongo un brindis para todo Canal Nou, para toda la Comunidad Valenciana y para todos los que estamos aquí, para todos los televidentes. Gràcies, ahí estem. Brindem virtualment, però estem ahí. Salero ni res. Veniu, Senet, que sapigueu que teniu fins al 28 d'abril per apuntar-se i igual aprendre a ballar. Si veniu per la vesprada és aprendre a ballar, companys, quan vulgueu arranqueu, Bueno, dir que Chaito és un dels artistes que actua per les nits. També tenim a Ramon el Extremeño i també estan les hermanes Martínez. Vos esperem, Vosaltres estem escoltant, pendents de vosaltres. Companys, l'ambientació està superaconseguida. Les tauletes, les cadires venen directament de Sevilla. Però és que inclús el personal inclòs també va vestit andalús. L'ambient està més que aconseguit. Jo vull presentar-vos a Juan Reyes de l'Angelillo, un altre dels negocis que s'ha adherit a esta fira d'abril. I vull que me contes, para que la gente se faça una idea, cómo está funcionando esta feria de abril a la Benidormera. Bueno, como no podía ser de otra manera, muy bien, está siendo todo un éxito esta primera edición que hemos empezado este año, gracias a la idea de 4 o 5 empresarios que nos hemos juntado un poco de raíces andaluzas, pero muy insertados aquí en Benidorm, y la verdad es que la gente tiene mucha gana y mucha... Moltes gràcies, companys. Les nits es queden curtes a Benidorm, amb esta fira d'abril. Molt bé. Només te faltava el clavell en la boca, Mariajo, per acabar d'adobar una miqueta més este bodegó magnífic que rememora, com diem, la Fira d'Abril, en la que no pot ser d'una altra manera la capital del turisme, que ofereix festes pràcticament tots els dies de l'any.